Entre 1937 i 1938, en plena Guerra Civil, es va construir al sud-est de Vidreres el Camp d'Aviació Republicà 313, un aeròdrom provisional destinat a reforçar la defensa de la costa gironina. La seva construcció va transformar profundament el territori. Per fer-la possible, es van derrocar la masia de Can Puig, es van desviar diverses rieres i es van aplanar grans extensions de conreus amb mà d'obra local i comarcal. El camp presentava una planta en forma de L i s'integrava en un entorn rural de masies i boscos. Al seu voltant es van adaptar edificacions existents per donar servei a l'activitat militar, com ara Can Murat, Can Xiberta o el Mas de Can Batllosera, i es van construir diversos refugis per protegir el personal. L'aeròdrom disposava de dues pistes de terra. La pista principal, orientada d'est a oest, tenia una longitud aproximada de 1.250 metres. La segona, amb orientació nord-est a sud-oest, mesurava uns 1.000 metres. Aquestes pistes permetien l'operació d'avions de bombardeig i de reconeixement de l'aviació republicana. El bosc de pins proper va jugar un paper clau en la logística del camp. Entre els arbres s'amagaven camions i avions i s'hi van excavar trinxeres on s'emmagatzemaven bombes i bidons de benzina. El Mas de Can Batllosera va esdevenir el centre de comandament de l'aeròdrom. Al pati es va construir un gran refugi antiaeri de formigó armat, amb dues entrades i capacitat per a unes 120 persones. Can Xiberta, situada al nucli de Vidreres, va servir d'allotjament per als oficials i sotsoficials destinats al camp. Les seves estances es van adaptar per a la vida quotidiana del personal militar. L'any 1938, el camp d'aviació va ser bombardejat per l'aviació italiana al servei del bàndol franquista. Aquests atacs van reduir-ne l'activitat i van precipitar l'abandonament de l'aeròdrom. Després de la guerra, l'espai es va integrar de nou en el paisatge agrícola de Vidreres.